Bicomerç porta aquest cap de setmana la botiga al carrer. L'activitat ja s'ha fet present aquest dijous i s'allargarà fins dissabte. La botiga al carrer és una gran oportunitat per fer més presents les rebaixes a la població i també perquè els comerciants de la ciutat puguin buidar els estocs de final de temporada per encarar amb més capacitat la temporada següent. Realment és una manera de potenciar el comerç minoritari, més petit, i ja et dic, ajuda a tothom, perquè perjudica molt en el comerç que quedi estoc. I en canvi d'aquesta manera, doncs, et fas una mica d'espai, exacte, per poder entrar l'1 nou de la temporada. Dos cops l'any, coincidint amb les rebaixes d'estiu i les d'hivern, la botiga al carrer omple el centre de Vic. Tot i això, també hi ha comerciants que decideixen participar-hi des dels seus punts de venda habituals. És una iniciativa de fa moltíssims anys que permet que el comerciant pugui treure en el carrer l'estoc que li queda de la temporada. Llavors això es fa dos cops l'any, a mig estiu i a mig hivern. I hi ha dues maneres. Una és realment la botiga al carrer, que pues, està ubicat, per exemple, al carrer Manlleu, Pla de Balenyà, i després l'altra, que també trobo que ha anat molt bé, que això s'ha fet més últimament, que és se'n diu del carrer a la botiga, perquè llavors t'ho permet fer a on tu estàs. Llavors, de cara a la comoditat del client, que es pot provar la roba, és, amb el meu article pues, és molt millor. A més de les oportunitats que s'hi poden trobar, els visitants i compradors hi troben un ambient diferent i un entorn que convida a mirar i remenar sense el compromís d'haver d'entrar a les botigues. A nosaltres ens va molt bé aquests tres dies de botiga al carrer, tal com has dit, per això, per treure estocs, inclús perquè gent que no ens coneix dins de la botiga fora és molt més fàcil interactuar amb el client i són dies de venda, de moltes vendes. Alguns dels comerciants també es prenen les jornades d'una manera diferent i això també els ajuda a trencar amb la rutina. I que són dies de més venda i són dies de venda llaminera, que dic jo. A l'estar fora, com un tipus mercadillo, és un altre tipus de venda, un altre tipus de clients que potser això els hi costa entrar a botigues, a dins de la botiga, a fora és una venda molt més fàcil i molt més divertida. Des de Bicomerç també han afirmat que aquesta és una bona oportunitat per donar a conèixer el comerç local i que la població hi confiï per davant de les grans superfícies i les compres per internet.